el que estan defensant com si fos una cosa sagrada són unes fronteres que a què es deuen aquestes fronteres? Diuen que nosaltres som romànticos, herderianos, creemos en la identidad y ellos en la ciudadanía, en la Constitució, la constitucionalista. Però escolti, vostès estan dient que és sagrat i que els hi trepitja els ulls de poll el fet de que algú vulgui canviar unes línies que van ser dissenyades simplement amb la sang dels soldats i el semen dels emperadors. Aquesta frontera fa així i deixa aquest turó per aquí perquè va haver la batalla dels Pirineus. O sigui, hi ha una història precipitada. Ara no volen només la que hi ha, ara volen fer uns trens que la reforcin. Enginyerilment fer una red que des de Madrid passi cap a Saragossa o cap on sigui, n'emporta un hors de la Catalunya, on sigui que no sigui aquí. Però des de sempre aquesta gent havien interioritzat que els hi estaves tallant una cama si pretenies que es podia generar uns àmbits polítics que no corresponguessin a la sang i el semen barrejats del que resulten els existents. Per això, amb ells jo tendeixo sempre a dir no, jo no soc nacionalista, jo soc independentista. No em carregueu. Clar que és el meu motor, els meus sentiments, però no serà mai el volant. El volant és una altra mena de cosa. Jo vull voler-ho pel que vull voler. Ara el que jo soc és independentista. I vosaltres, en canvi, sou vernacles d'aquestes frases que també em van fer independentista, com una conversa de l'Almúnia amb un altre ministre dient com li prenien el pèl al Miguel Roca. I vaig sentir que jo era un tercero. Yo estaba davant, pero como yo era socialista, se podía decir todo. Como le he dado el bolsaco al tío, le he colocado las vías y nos hemos quedado estaciones y trenes. Y les hemos dejado las vías y ha colado. Y yo estaba allí davant y estaba hablando de cómo me habían colado y cómo me habían dado a mí. Jo soc un tercer. Puc ser d'un estat del que soc objecte i no subjecte. No en puc ser. Per la psicologia hi ha una tendència a la servitud voluntària. Llavors, quan això sigui un estat, aquesta senyora no li ofendrà tant que les coses estén perquè és com a portuguès, en un sentit. Per altra banda, el que això perduri, el que el senyor d'Albacete sigui també d'Albacete, ens té que fins i tot agradar, en algun sentit, perquè com ens agrada que Caldés o Avel·lí Artís es fotessin 40 anys a Mèxic i seguissin escrivint català. I seguien sent catalans i mexicanistes, molt. Jo també vaig casar amb una mexicana, tinc 2 fills mexicans i vaig escriure un llibre que es diu El laberinto de la hispanidad, però soc independentista. Ara, el d'Almeria no li ha de passar això, perquè porta 3 anys aquí. Si li passa una cosa, que és un exemple molt bonic, em va passar a mi, amb un company, socialista també, al Parlament Europeu, que quan tothom em criticava per el que jo pretenia de l'oficialitat del català, doncs l'única persona que m'ajudava era un tio de Jerez, que havia vingut de l'UGT i era socialista, i em defensava. I un dia li vaig dir, escolta, què et passa, tio? Gràcies, t'estimo i tal, però... Perquè diu, mira, Javier, yo tenía 40 años o 30 y pico de años y sí me había estado en Jerez con los señoritos que venían, Pepito, tráeme esto, Pepito, y yo les traía los chicos jóvenes. Y vine a Barcelona, fui a Sabadell y a una fábrica, a una entrevista, el director de la fábrica me reunió y dijo, siéntese usted, señor Fernández. Me llamó señor Fernández, me habló de usted y me hizo sentar en su mesa. El que és la burgesia enfront d'un món rural, feudal. Però això ho experimenten la gent, això ho sent la gent ho veu. Hi ha poques coses tan nacionalistes a Espanya com la seva política exterior. Kosovo, jo estava amb el Javier Solana, que havia vingut 2 estius aquí, de Kosovo és exactament... O sigui, veus que les posicions espanyoles del món estan dependents de lo que tu et pot servir de precedent, d'anticipació, fins a quin punt la política exterior, amb les coses més nímies, està amb l'ull mirant aquí, a contraull, a veure què pot passar a Catalunya. És un escàndol que tu siguis
que tu siguis el motiu d'això és deplorable, com els trens que s'estan fent. Com puc ser d'un país que organitza això? I també per què? Que és contraproductiu, que avui dia cada dia tu pots permetre menys, perquè les inversions no productives, no? I quan ets ric juga el que vulguis, però avui dia no podem, però això els pot més que res. Tant la reticència dels de Madrid com el ressentiment d'aquí són tristos, pesats, pèrdua de temps. Sens dubte. El que passa és que aquí la identitat, jo en algun llibre d'aquests podeu vist, les 5 L's, Law, Lord, Land, Language and Landscape. Que les identitats estan confegides. Jo la meva identitat doncs soc de Vic i de l'espanyol, i me'n fotia dient si una persona és de Manresa i boletaire i sardanista, i això no és una identitat, és una redundància. La identitat és quan ets fet de peces i ets d'un partit que no té a veure amb el club que ets, ni amb l'esport que practiques, ni amb la dona que t'has casat. I això és un tipus d'identitat no monogràfica. I els països amb identitat monogràfica, i la nostra és menys monogràfica que la castellana, que és més consistent. Llavors jo he defensat sempre un concepte d'identitat que és el que jo tinc, que és aquest, que la traducció política inevitablement ara és la independència. I no només per dir que viurem millor o ens donaran més seguretat social, no, per identitat. Que també em diuen la gent quan parles, bueno, i ara que l'Estat té tan poc i té tan poca eficàcia, en voleu un d'aquests? Doncs sí, d'aquesta cosa petiteta, lletja, trista i tal. Jo en vull una d'aquestes. Jo penso que per això és tan necessari un estat. Per abraçar-nos hem de ser dos. Llavors, quan siguem dos, jo crec que no necessitem ni fèries d'abril, ni... hi haurà una digestibilitat per part d'ells i per nosaltres enorme, enorme. O sigui, jo no crec que se'ns plantegin problemes en aquest sentit, per la velocitat amb què la transformació geoestratègica, econòmica, la crisi afavoriran. Jo crec que amb això és de les poques coses que soc optimista. I per altra banda, jo soc, vaja, què té Catalunya, les quals no té matèries primes, té el mar i una de les 3 o 4 coses que té és el castellà. El que passa que és una bomba de la llotgeria, això. Et pot explotar i és problemàtica, però que és un actiu de collons. Seguint aquell poema, aquells 2 versos de Jorge Guillén, que diu en el cielo de las estrellas, també imitant els seus, en el cielo de las estrellas, a mi entorno los colegas. Quan vaig començar a veure col·legues i vaig començar a veure que jo era tema, que jo crispava, que vaig ser centrifugat, com tanta gent, me'n vaig fer a Madrid, jo independentista. El primer llibre sobre la independència és de l'any 83 o una cosa així, fa molt temps, i va ser a Madrid.